El sector turístic, contínuament en evolució, troba en la gastronomia una important via per atraure al públic. És el cas de Vila-real. Amb prop de 800 anys d'història, esta ciutat de la Plana Baixa disposa d'una àmplia oferta gastronòmica on barreja la cuina creativa i de mercat. Els seus restaurants exploten al màxim els productes típics de la terra i troben en els arrossos la seva peculiar mina d'or. En els entrants utilitzem una miqueta més de la cuina d'autor. Creem una miqueta més en els entrants. Sin embargo, en els segons plats i els arrossos el que busquem és la cuina tradicional. Lo que fem és una mezcla de lo que es la cuina tradicional en la cuina moderna, la cuina innovadora, en productes, casi siempre buscan productes que siguen de la tierra. Basamos en la dieta mediterrània i sobretot ressaltant el que és plats d'antanyos, donant-li alguna novetat d'avui en dia. Al gran pes de la indústria taulellera li s'han sumat en els últims anys els èxits esportius del club de futbol local, unes circumstàncies que han afavorit a situar Vila-real en els mapes de tota Europa. Sí que ven gent de fora, gent de Barcelona, gent de quan ve el Vila-real així, molt aficionat. I sempre, jo crec que cada vegada la gent se va enterant més. Se procura anar a més. Claro. Gent de tota Espanya, perquè sí, en la zona que estem ve gent de tota Espanya, de tota Europa, inclús gent de tot el món. El turista que recala en Vila-real ha de saber que disposa d'un ampli ventall on poder menjar i que no sols de cuina mediterrània es nodreix la seva gastronomia. A la ciutat pot trobar diversos restaurants on tastar els productes típics d'altres terres. Tenemos nuestros platos habituales como unas buenas alubias de Tolosa, las pochas con almejas, ¿vale? Y tenemos los pescados y las carnes. Lo que més treballem és el corder, el porc, el que és la paratilla i el ternasco. I sempre adequats a qualsevol butxaca. Hi ha una varietat molt gran, molt extensa. O sigui, des de allí pones el contracte d'un menú de 9 euros fins a un menú de 70 euros. Els comensals poden eixir per un preu, poden eixir perfectament per 10 euros, menjant una pizza, una pessicola i un cafè, per exemple, o també poden pujar, si ja demanen altres coses, poden pujar a 20 y pico d'euros o casi 30 euros, depèn si se demana vi o el vi que se demane. Tenemos un menú, digamos, que es extensible a todo el mundo, que puede ser desde 30 hasta lo que quieras, 60, 50, una media de 50 euros, más o menos. Amb motiu de la mostra Espais de Llum de la Fundació La Llum de les Imatges, que a Vila-real tindrà seu a l'Església Arxipestral de Sant Jaume, el col·lectiu de restauradors es prepara per oferir al visitant el més representatiu de la seva cuina. A part de veure una gran exposició, vol disfrutar quan se senta a dinar. És la idea nostra que la gent prové la diversitat de plats que oferim en aquesta casa. Jo crec que tots anirem per lo mateix. Anirem per un parell de tipus d'arrossos, uns entrants, el postre de Sant Pasqual, que això serà que no se pot lliurar el postre de Sant Pasqual, en gelat i en crema, i després un vi valencianet i adelante. No és l'única aportació de l'Associació Gastronòmica, creada ja fa 16 anys i que agrupa els principals restaurants de la ciutat. Des de fa 6, organitzen anualment el sopar medieval. Això va néixer de la compra del llibre del Sensoví, o el llibre del Coc. Són llibres de cuina medieval i van dir una nit, fem un sopar d'estos pamonetos per provar. De fer una nit sobre 35 o 40 places, a omplir un restaurant de 200. I així, l'Associació Gastronòmica indaga en els arrels del que avui és la gastronomia de Vila-real, mostra de la riquesa mediterrània. Hi ha plats com en tota la regió valenciana, així un arròs al caldos de tembledes o un arròs del forn, la paella, la coca en tomaca que la fan impressionant. Sobretot els arrossos i els entrants del litoral nostre, d'ací de Borriana o de Castelló. Toda leña, claro. Arrossos, tombets, calderetes, plats que sempre han representat la cuina castellonenca i que han fet asseure's a tots a la taula. Són plats de festa. Anar de festa és anar d'empedrao o anar de paella. Festa i foguera, els productes més propis de la cultura mediterrània i els més característics del poble de Vila-real.